Visibilitzar les oblidades de la història. Aquest ha estat l'objectiu de l'homenatge a Quitèria Tarragó Caselles, la primera dona regidora a l'Ajuntament de Terrassa l'any 1937. Va néixer a Les Piles, un petit poble de la Conca de Barberà, l'any 1896, i va morir a Vilafranca del Penedès l'any 1980. Va ser llevadora, sindicalista i política, una lluitadora que va conquerir drets i va posar al centre la salut i les cures. Aquest divendres s'ha descobert una placa commemorativa a l'antic hospital maternal, l'edifici conegut com la Gota de Llet del carrer Unió, on ella va treballar, però per més endavant, la ciutat li vol dedicar un carrer i situar el seu retrat a la Galeria de Persones Il·lustres del Saló de Plens. Familiars i també l'alcalde i la regidora de Cultura de Les Piles hi han assistit. En plena Guerra Civil, ella va prendre possessió a la sala de plens com a regidora de l'Ajuntament, per tant va obrir camí a moltes altres dones i per tant crec que és just, no, fer aquest reconeixement, que és un reconeixement també extensiu, no, a totes les dones que en moments de dificultats es van implicar a la política, i aquest Ajuntament doncs estem fermament compromesos en recuperar la memòria històrica. Aquest reconeixement és important per ella, però no per ella, sinó per totes les dones. Vull dir, per la tasca que ella va fer en el seu moment, i aquest reconeixement, vull dir, té que anar dirigit a totes les dones, no només a la Quitèria. L'Arxiu Històric de Terrassa ha acollit la presentació del llibre de Teresa Rodríguez sobre la seva trajectòria. També s'ha inaugurat una exposició sobre el mateix tema. Així, el públic ha pogut saber que la seva família es va traslladar a Sabadell per treballar al tèxtil mentre ella estudiava. Després del seu breu pas per la primera línia política, del 9 de juliol al 29 d'octubre del 37, va ser represaliada pel franquisme. El 4 de desembre del 42 va ser sotmesa a un consell de guerra i 7 dies més tard va ser condemnada a 12 anys i un dia de presó. Va obtenir la llibertat condicional al maig del 43, però va ser desterrada de Terrassa. Va morir sense cap reconeixement. L'homenatge d'ara s'emmarca dins dels actes del 8 de març.